Llançar la brossa fora dels contenidors, encara que estigui ple, pot suposar una sanció de fins a 6.000 euros. L'Ajuntament de Vilanova ha estat fent aquests dies, a través de la policia local, una nova campanya de control de compliment de l'ordenança de civisme i de gestió de residus. Els contenidors que es troben en carrers de pas o bé en zones periurbanes són els que acaben generant més problemes. Aquesta acció és una de les 17 que ha detectat la policia local de Vilanova i la Geltrú i que ha derivat en l'obertura d'un expedient per infringir les ordenances municipals de gestió de residus i neteja viària i la de civisme. Llançar la brossa fora del contenidor, encara que estigui ple, pot representar una sanció que va des dels 300 als 6.000 euros. Una unitat de policia administrativa sense uniforme realitza de forma periòdica controls al voltant de contenidors i de zones on habitualment es produeixen abocaments il·legals. La darrera campanya s'ha realitzat durant dues setmanes i s'han derivat 17 denúncies, 16 particulars i una a una empresa que es dedica al buidatge de pisos. Aquest tipus d'empreses són responsables de molts abocaments massius. Empreses que se dediquen a fer buitatges o d'habitatges i el que fan és, doncs és molt més còmode doncs, a llençar-ho on els hi va bé que no anar als llocs que estan habilitats. Moltes vegades en aquesta matèria que tenim competència el que fem és fer una miqueta d'investigació, és a dir, si no la detectem in situ, en el moment que s'està deixant, que és la que s'ha detectat en aquesta, sí que ho estàvem fent, el que es fa doncs, és mirar etiquetes i mirar, intentar estirar dintre de la brutícia o dels objectes que han deixat allà, a veure si podem esbrinar qui és l'autor d'aquest abocament. I això es fa constar també a l'acta. Ara s'han obert 17 expedients, però en una actuació realitzada el mes de setembre es van denunciar 14 persones i dues empreses. Aquest tipus de campanya estan coordinades entre els departaments d'Espai Públic i de Medi Ambient i la mateixa policia local. El servei s'ha planificat en coordinació amb Medi Ambient, amb Espai Públic i amb la unitat d'expedients sancionadors, perquè clar, tot això després genera un volum de feina. Llavors, durant la planificació, el que s'ha intentat és detectar aquests indrets bàsicament de nucli urbà, és el que hem fet aquesta campanya, doncs que estan en unes condicions doncs lamentables. No? A partir d'aquí doncs, es van establir 20 punts en concret, es van detectar que eren alarmants, i després en el dia a dia el que s'ha fet és treballar per sectors. De les 17 denúncies, 5 han estat per llançar escombraries fora del contenidor. En 3 ocasions per llançar runa, 2 per deixar andròmines i la resta són per poda, matalassos o palets de fusta. 2 dels 17 expedients oberts per la policia local de Vilanova i la Geltrú s'han obert per llançar deixalles en abocadors clausurats, com és el cas del Coll d'en Ferran. Aquest matí, operaris d'una empresa especialitzada estaven fent una actuació per retirar un seguit d'abocaments il·legals. Antigament, aquest espai era un abocador municipal, però fa un parell de dècades es va clausurar i es va recuperar la zona regenerant-la amb vegetació i incorporant sortides de gasos del subsol. Malgrat que està prohibit, sovint es realitzen abocaments il·legals. Hi ha una part d'aquest antic abocador que ja està tancat físicament, amb la qual ja no es pot accedir, però queda aquesta altra part que es tanca mitjançant cadenes i que normalment doncs, aquestes cadenes també es vandalitzen i aleshores continua havent-hi abocaments en aquesta part de territori com en, malauradament en altres parts també. Això també existeix doncs, de vegades a les vores dels torrents. L'operatiu d'avui té un cost aproximat de 10.000 euros, una quantitat que permet fer la neteja d'una part de l'espai. La resta haurà d'esperar. L'Ajuntament diu que aquests 10.000 euros es destinen per eliminar una acció incívica que es podria haver evitat si s'utilitzés el punt net. I inclús jo penso que moltes vegades són més, inclús més senzilles, perquè desplaçar-se des de qualsevol punt de la ciutat fins aquí dalt és temps i són quilòmetres. Anar al punt net és immediat i no té un cost. L'antic abocador de Vilanova es troba entre la fàbrica Prismian i les caves Jaume Serra. La seva proximitat a la carretera i la possibilitat d'abocar residus sense ser detectat fa que sigui un lloc molt utilitzat per aquesta finalitat. La policia fa inspeccions per trobar dades que permetin conèixer els autors d'aquest tipus d'accions.